Que vols que et saluden o que traguen d'ací? Asistencia técnica, dígame. Ai, gràcies al cel. Sí, dígame. Hola, que me queda tancada en l'ascensor. Peso máximo autorizado 300 kilos. Em veig grossa. No tanco per a caure 13 quilos per sobrecàrrega, però clar, això si són 13 quilos només el contingut sense el continent, però que no ho especifiquen. Señora, ya hemos tomado nota de la incidencia. En breve será asistida. No penxe. ¿Quiere que le ponga el hilo musical? No! Vull que m'escolte mentre jo parli. Que miren este espill defectuós i amb esta llum espantosa, que a més de grossa em favorem major. Vostè no s'ha mirat mai a l'espill i ha tingut la sensació de trobar-se a si mateix de nou? Dígame. I he fet una pregunta, no em contestem una altra pregunta, és vostè galec? Accepta. No tindràs un cos de maniquí, ni unes cames llargues, ni un ventre pla com una taula de planxar. Però hi ha una cosa que sí que tens. Fam. Fam. Fam! Ma mare deia que l'olor que li deixava la taronja a les mans l'ajudava a mantindre els peus en la terra. Sempre menjava taronges de bon matí i volia que jo les menjara també. Però a mi no m'agradava anar empestant a taronja tot el dia. Començar! Això és... Oiga! Oiga! Que me pensara que era broma! Això de deixar-me a fosques! When they begin, they begin. Quiero sentir las cosas así. I així és com es mouen, alienats a l'altra meitat, per a penjar-nos dels taronxers de la ciutat i deixar-nos caure quan ja estem pansits i fem pudor a taronja, amunt la dissipació! El meu nòvio estava al final del carrer, assentat en un banc. Jo caminava cap a ell i el cotxe al meu costat. Jo ja no escoltava ni el soroll del motor, només les seues promeses, els seus desitjos, les seues paraules. Però esta vegada cantaré jo. Otorrinolaringólogo, ólogo, llamaron luego al cardiólogo, ólogo, y se encontraron con el homólogo, ólogo, tomaron una decisión. Fa olor a sac. Se m'acaba de pintar les ungles. No he posat el botó, no vull res, només llevar-me esta pudor de les mans. El sistema está arreglado. La policía ha conseguido escoltar al servicio técnico. La policía. Bajamos. ¡No, espere! ¡Espere! Un moment, que colar-se en un edifici i anar a la consulta se necessita prèvia en cap delicte. De què tens por, Azul? De què tens por? Anselmo? Anselmo, estàs bé? Quan ja pensava que ho tenia tot superat i que havia arribat a la maduresa íntegra i sencera, bomba! El canvi del que ningú m'havia avisat.
la crisi del 50, la menopàusia del 50, la transformació del 50. Assumpció. Mamà? Altra vegada fugint? No. Esta vegada no estic fugint. Soc lliure com mai. Així que no vingues fotent-me la vida que jo no puc fotre la mort. On estic? On estic? Jo no vull morir en este vestit. Jo volia començar de zero. Faré honor al meu nom. Per una vegada seré oportuna, mamà. Assumpció! Fuge!